Lo interessant del projecte és que ella com a dona pintava a una dona que pintava un sant, una foto feta alhora per una dona. L'any 2018, de la mà de Transversal, vam poder organitzar el WOMART. El WOMART va ser una trobada d'artistes dones. En el cas d'Olot van venir al Museu dels Sants, va venir l'artista Vitoi, ens va demanar tota informació del museu i fotografies, i es va fixar en una fotografia en què una dona estava fabricant un sant. Llavors ella, com a artista muralista, va decidir pintar això en una de les façanes del museu. Lo interessant del projecte és que ella com a dona pintava a una dona que pintava un sant, una foto feta alhora per una dona. En tot aquest conjunt, ella més es va fixar amb la capacitat o amb aquesta virtut que tenen els artesans de donar sentit a unes figures que seran de devoció en un futur. A ella això ho va vincular amb la seva infància, amb la història de Son Goku, de Bola de Drac, i va voler dotar la mà d'aquesta artesana d'una bola màgica que donaria vida a aquesta figura. Per desgràcia, el mural de Vitoi va tenir una vida relativament curta. Al cap de 5 anys, unes obres que es van fer al solar del costat el van fer desaparèixer, però durant aquest temps el va poder disfrutar tothom qui passava al voltant del museu i va ser una peça molt estimada pels olotins.